De vegades la pau no és més que por. Por de tu, por de mi, por dels homes que no volem la nit. Notes de llibertat, en primera línia de combat contra el silenci, amb Sergi Moyano. Bona vesprada, Joan Francesc, benvingut a l'emissora de la Universitat Jaume I. Moltíssimes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. A veure, gràcies a vosaltres que m'heu fet la invitació, acceptar-la no té mèrit. Vostè ha complit recentment els 80 anys, per cert, felicitats. Els primers 80, sí. Sí, 80 més seran 160, ja me tornaràs a fer unes entrevistes. Perfecte. És per això que segurament vostè serà qui millor ens pot contar, més enllà d'anàlisis tècnics, què significa el feixisme i la seva traducció en l'actualitat. Home, jo no sóc el que millor ho pot contar sobre què significa el feixisme, ni ha infinitat de llibres que ho expliquen perfectament, que no sempre el feixisme és en realitat el que molta gent pensa que és, o sigui, no qualsevol posició, diríem, autoritària i de dret, de conservadora i reaccionària és feixista. La major part dels reaccionarismes no són feixistes i no hem de confondre les coses. De la mateixa manera que un socialdemòcrata o un socialista no se li pot dir comunista, a mi m'ho han dit moltes vegades i no ho he sigut mai. De la mateixa manera no se pot dir feixista qualsevol persona que siga de mentalitat o d'actitud conservadora o inclús reaccionària. Molts reaccionaris enyoren, per exemple, les monarquies passades, els temps més antics, com si vivia com quins eren els valors morals de fa 100 anys, però no són feixistes. El feixisme és un règim que té uns continguts concrets, una ideologia concreta de l'Estat, una ideologia concreta del poder, d'allò que se diuen del lideratge carismàtic encarnat en una sola persona, de l'autoritarisme i d'una espècie de militarització i uniformització de la vida pública i el control de l'Estat sobre tots els aspectes de la vida pública i, si pot ser, de la vida privada. Això és, i per tant, no tot règim conservador o reaccionari inclús és feixista. Avui estem dedicant un programa especial per a parlar, per abordar i analitzar el tema de l'extrema dreta, però a més també és un programa que avui dediquem a la memòria de Guillem Agulló, perquè des de diversos sectors de la societat moltíssima gent s'ha implicat en recuperar, revifar la seva memòria i així ajudar també que es convertisca en una punta de llança contra el feixisme. A mi me pareix que un cas tan emblemàtic i tan simbòlic d'eixa violència, que en el cas de l'agressió i de l'assassinat de Guillem Agulló sí que era de caràcter feixista, perquè els grupúsculs que ho van practicar sí que tenien aquesta ideologia, doncs no s'havia oblidat. Jo crec que s'ha mantingut la memòria bastant viva a través de tots aquests anys. Naturalment, en un moment com l'actual, on hi ha aquesta amenaça de la violència d'extrema dreta, està molt present, doncs és lògic que ho recordem i que tornem a recordar a on se pot arribar, a quins extrems per dir així, inclús utilitzant una paraula molt moral, a quins extrems de maldat se pot arribar. I per tant, sí que molta gent en aquest país, des que va passar aquell assassinat, perquè no es pot dir d'una altra manera, sí que molta gent, i sempre, al llarg d'aquests anys, han mantingut viva aquesta memòria, cosa de la qual és molt útil i cal no oblidar-ho mai. Anem a retrocedir un poc en el temps i ens traslladem a 1993. Anem a escoltar un text, a veure si li sona alguna cosa. Pues, si és del 93, segur que no. Hi ha els xicots amb botes, aire paramilitar i cervell obnubilat que es passegen desafiants amb creus gamades i emblemes de la mort. Hi ha tribus que veneren el nom de Hitler. Hi ha totes les vessants i les variants de neonazis que ningú no molesta ni atura. Potser no té més importància, diuen, potser és només cosa de jovenets desgarriats que ja s'educaran. Doncs no, senyors, no és això només. És molt més, i molt més perillós. És la banalització del mal encarnat, del mal fet història concreta, partit, ideologia, noms i personatges. No puc sentir davant d'això el més mínim moviment d'humor ni de tolerància. Este paràgraf que acaba de llegir és d'un article en què vostè denunciava la difusió d'un cartell publicitari d'un local neonazi a València. Esta peça fou
publicada el 22 de novembre del 93 al setmanari El Temps, és a dir, apenas uns mesos després que assassinaren Guillem. En primer lloc, he de dir que jo d'aquest article concret no me'n recordava, perquè al llarg dels anys he escrit i publicat, em sembla que més de 3.000 articles, i per tant Normal. és impossible que me'n recorde, però ara que l'he tornat a llegir, el tornaria a escriure quasi exactament igual. Manté la seva vigència, no? Sí, sí, i han passat ja, no sé, 20 no sé quants anys, manté la seva vigència, i sempre que passen coses d'estes, sempre que apareguen i actuen grups d'aquest tipus, mantindrà la seva vigència, i el perill continua latent i continua latent. Però no únicament així, no únicament a València, ni al País Valencià, ni a Espanya, això és un fenomen universal. Vull dir, aquest tipus les actituds, diríem, violentes i extremistes, i quan dic extremistes ho dic en plural, de qualsevol extrem, són permanents en la societat, sempre n'hi ha. Ens hem de fer la idea que sempre s'han de combatre perquè sempre estaran ahí. No és una cosa que veiem sempre, no, això està ahí sempre en diverses formes des dels egipcis, com qui diu, no? La qüestió és fins a quin punt poden arribar a influir en el conjunt de la vida social i en l'evolució, diríem, de les tendències polítiques globals d'un país, que són les que importen. I com es vacuna una societat enfront d'això? No baixant la guàrdia. Vacunes no n'hi ha, però no baixant la guàrdia. I no banalitzant-ho i no pensant que són coses accidentals ni anecdòtiques. I mira, 4 locos, no són 4 locos, però representen, encara que siguin pocs físicament, representen una manera d'entendre, diríem, la societat, la vida pública, etc. Una manera que ahí sí que s'ha de fer una barrera per impedir que això vagi més enllà d'aixòs grups. I a més hauria d'haver, jo no conec la legislació concreta, però hauria d'haver un tipus de legislació que preveiera un control, inclús un control, diríem, policíac i una penalització d'aquest tipus, no d'aquest tipus d'idees, però sí de les conseqüències d'aquestes idees. Quan aquestes persones diuen, si un senyor ix al carrer i diu, jo què sé, jo soc nazi, doncs mira senyor, que em vaig al metge, que li diga, però si fa alguna cosa d'iniciativa, si això significa que fa una agressió o que fa un tipus de propaganda infame, que fa un tipus de propaganda exaltant crims massius, com és, no sé, l'Holocaust o coses per un estil, això en molts països sí que està penalitzat, vas a la presó per això. Llavors, què passa a Espanya? Que no és un país com els altres, perquè mai hem eixit del fons del que va ser els 40 anys de franquisme, no hem eixit del tot. I queda una part de la societat que això ho ve com una certa tolerància o no s'atreveixen, o jo què sé què, jo no soc responsable de la legislació d'aquest país, ni de faig psiquiatria legal, per dir, analitzar per què no, però la veritat és que no ho sé. Hauria d'haver-hi aquestes lleis. No sé si n'hi ha i no sé, el que està clar és que no s'apliquen. I a més els cossos de seguretat encara continuen tenint en el seu interior un tipus de gent que això no ho veuen tan malament i que no els fa gràcia, i diguem, reprimir aquestes manifestacions. I que d'alguna forma també mantenen la seva impunitat. D'alguna forma sí. Afortunadament també és veritat que se comencen a, diríem, a controlar, inclús a portar a judici, portar als tribunals, i aquest tipus d'actuacions. Tu no pots penalitzar legalment una ideologia, però sí determinades expressions verbals, determinades agressions, ja no solament verbals, sinó físiques, però s'està començant a fer, però amb retard, amb molt de retard. Crec que caldria una actitud per part de les institucions públiques i de govern, una actitud més militant, més directa davant d'això. I no sempre s'actua ahí. Per últim, a mode de conclusió, què creu que les persones podem fer des de la nostra individualitat per a ajudar a conscienciar la gent d'aquesta problemàtica? Home, per ajudar a que una part de la societat, o per a que la gent, i per a que més gent prenga consciència d'això, l'únic que podem fer la majoria de nosaltres és parlar o escriure o actuar des d'on podem actuar. I els que tinguen més o l'edat corresponent o la vocació d'una militància directa, doncs intervindre en sindicats, en partits polítics, d'un tipus o d'un altre, i des d'allí fer aquest tipus de feina. I no cansar-se, No vol dir que t'hagis d'enfrontar a galtais en ells, perquè llavors s'està justificant. Veus, tots són iguals.